11 anys després d'arribar al Bahia Sant Agustín, a Jordi Riera li ha arribat el moment d'accedir a la sala de màquines del Vida Travel Brand Mallorca. Des d'allà ha ajudat a edificar un nou projecte molt il·lusionant, que acaba de tancar una plantilla de primer ordre. Hem fet en el final una plantilla de 12 jugadors. Jo crec que els 12 jugadors són jugadors molt complementaris, que tots aporten una cosa diferent i, per tant, permet a l'entrenador poder disposar dels màxims recursos possibles en cada situació de partit. Riera sap que totes les mirades estan posades ja sobre el Palma, que s'ha convertit en el gran favorit a l'ascens mesos abans de començar la Lliga. El club no li gira l'esquena a la CB, però sap que la Lliga LEP és un laberint. Nosaltres tenim molta il·lusió amb aquests jugadors, amb aquest cos tècnic, amb aquest projecte, amb aquesta estructura, i tenim moltes ganes de fer possible algo que no s'ha aconseguit mai. Però també som conscients de la dificultat que és. Per tant, parlar obertament d'ACB no mos assusta, però creiem que les primeres passes són aquestes, la de la il·lusió i la de lo que és un somni ara mateix. L'entitat s'ha professionalitzat, ha canviat el seu model de gestió i ha crescut de manera exponencial, tant que dins el nou projecte també tindrà cabuda un equip femení. Vam estar d'acord en que no en teníem un projecte de bàsquet referent i professional sense una secció femenina. Per tant, ja vam treballar des del dia 1 per incorporar aquest nou equip dins l'estructura d'equip EVA, d'equip Leport. El Vida Travel Brand Mallorca es posarà en marxa el proper 20 d'agost. Moltes cares noves per una temporada per somiar.